La simulació clínica és una eina pedagògica molt efectiva en la formació de professionals sanitaris, especialment quan es tracta de desenvolupar habilitats comunicatives per abordar temes sensibles, com és el cas de l'obesitat infantil. La seva inclusió en un projecte formatiu es justifica per diverses raons. En primer lloc, permet millorar les habilitats comunicatives. En aquest cas, l'obesitat infantil és un tema que pot generar emocions intenses a pacients i a familiars. Llavors, la simulació clínica permet l'entrenament d'estratègies comunicatives empàtiques i una forma d'exposar missatges clars i entenedors sense la necessitat que hi hagin resistències per part del pacient. També resulta ser un entorn segur per a l'aprenentatge, ja que la simulació clínica permet equivocar-se i aprendre dels errors sense córrer el risc de posar en perill a un pacient real. També permet un feedback immediat, ja que els pacients simulats donen una retroalimentació seguida després de cada simulació, i això permet evidenciar els punts forts i els punts de millora de cada simulació o intervenció amb el pacient. Com a conseqüència, reforça la seguretat i la confiança del professional a l'hora de saber respondre a diferents situacions en la pràctica clínica i també permet millorar en els models de comunicació eficaços. L'obesitat infantil és un problema de salut pública de primer ordre que clàssicament s'ha abordat des d'un punt de vista nutricional i de canvis en l'exercici físic. Fa anys vam fer un primer estudi que es deia OBEMAT-1, en el qual vam descobrir que promovent canvis conductuals a través de l'entrevista motivacional, que és una tècnica psicològica, obteníem uns resultats molt bons, uns resultats molt superiors a la majoria d'estudis que es feien en l'àmbit d'obesitat. Gràcies a això ho vam aplicar a tot el que és l'àmbit de la medicina primària i vam fer un assaig clínic que ens corroborava que aquests resultats eren molt bons en pediatres de capçalera i era un assaig clínic que està publicat. A pesar d'això, no vam quedar del tot satisfets, i no vam quedar del tot satisfets perquè ens vam donar compte que si bé nosaltres havíem sigut capaços de formar amb entrevista motivacional i altres tècniques comunicatives, no havíem sigut capaços de formar en la part pràctica. A partir d'aquí vam contactar amb els CEFIs, que són especialistes en el que és simulació, i hem muntat una eina formativa, una eina sobre tècniques comunicatives especialitzada o enfocada al tractament de l'obesitat infantil, en la qual sí que és veritat que hi ha una part teòrica, però sobretot treballem amb una part pràctica, amb simulacions amb actors, que faran que aquests alumnes que ja han après aquestes habilitats teòriques siguin capaços d'aplicar-les i rebre un feedback per part dels actors. Aquest serà el motiu pel qual nosaltres ara posem en marxa un nou curs que s'anomena Eines comunicatives per l'abordatge de l'obesitat infantil i que tindrà com a marc estrella la simulació dintre l'àmbit dels CEFIs.